ja que el senyor Espot ha decidit finalment sortir del lloc on estava amagat quan parlem d'habitatge, deixem que li contesti i que li negui el que vostè està dient, que és absolutament fals. Nosaltres vam fer una proposta amb el pressupost de congelació de l'IPC als lloguers de l'habitatge que vostè van rebutjar, la seva majoria va rebutjar. Però hi ha molt més que això. Nosaltres hem fet una proposta d'habitatges socials que vostè sap que no vol i rebutja i no comparteix. I vaig al fons de la qüestió. Nosaltres hem fet amb tres lleis diferents, amb la llei de competències, amb la llei de l'ordenament del territori i una altra llei que ara em lamento no recordo, esmenes per crear un registre de la propietat. Allotjaments turístics, moltes gràcies, senyora companya Rosa Gili, per crear un registre de la propietat. I vostès s'estimen més protegir la foscor dels inversors privats que donar una vida digna als nostres ciutadans. Aquesta és la realitat. Vostès han negat fins a tres vegades al llarg d'aquesta legislatura, amb tres esmenes concretes, la creació d'un registre de la propietat i posar llum i posar claror a tots aquests habitatges buits que estan ofegant la vida al dia als nostres ciutadans. I vostès, davant de la dicotomia de protegir aquests inversors, de protegir aquesta foscor i d'aquesta manca de transparència o uns preus del lloguer dignes, han triat clarament la via de protegir aquesta manca de transparència i aquesta foscor i situar els nostres ciutadans en una situació difícil com la que hi ha ara. Sense aquests pisos buits, senyor Espot, no hi ha solució i el seu posicionament és molt clar. Vostè s'estima més protegir totes aquestes inversions, aquests pisos buits, no crear un registre de la propietat i que la gent estigui patint com està patint per culpa seva per no haver aprovat la creació d'aquest registre de la propietat.